Hola, hola, bon dia, bona tarda o bona nit. No sé a quina hora estareu mirant això. Espero que no sigui les 3 de la matinada, com passa a vegades quan no pots dormir. Així que, bé, començarem. Som-hi. Benvinguts a... Ukelele.cat. Hola. Vinga, què us ensenyem avui? Avui us ensenyarem una cançó que... Bueno, va ser la primera cançó que vam aprendre junts. La veritat és que és la segona, però farem veure que és la primera. Aquesta és la segona cançó que vam aprendre, que és també d'una pel·lícula, que és Her, que és la que un Her. noi s'enamora d'un ordinador. Una altra veu? Bueno, és l'Alexa, no? No, és com Sí. l'Alexa, però diferent. Això, és com l'Alexa d'una pel·lícula. Exacte. I llavors, l'ordinador, l'Alexa, és tan bona que li canta cançons. I li canta una cançó preciosa, que és molt, molt bonica, que ens agrada molt, que es diu Moonsong. I a més és molt guai la cançó perquè és molt fàcil, només són 3 acords. Vale. I després al final, bueno, quan acaba l'estrofa fa com una espècie de canvi d'acords, però és molt, molt, molt fàcil tota la cançó. A més es pot rascar, es pot fer amb arpegis, vull dir, dona una gran varietat de possibilitats que ens pot servir per aprendre diferents coses. Vale, quin és el primer acord? El primer acord és el re menor. Bueno, us poso els acords. Aquí veieu que és re menor, sol i do, do. O sigui, el do repeteix 2 vegades. Clar, llavors fa... I'm love the moon. I tornem a repetir el do. My dear, re menor, I see sol. You're soon, do i dos una altra vegada. It's a quiet and shine. Starting o shining? Sí. But with you. Ja, atenció que ara acaba l'estrofa i ja fa I'm safe i és un fa. Llavors, aquí en podeu fer I'm safe and we're a million miles away i empalmeu amb el do. Però si sou una mica més avançats, en comptes de fer No és el meu cas. el fa en sol, podeu fer fa menor, do... Que ara expliquem com es fan tots aquests acords. Sí, ja m'explicaràs com es fa el fa menor, perquè Vale. no tinc ni idea. Anem a explicar-ho. Quedeu-vos amb l'acord. Bueno, us he posat el patró rascat, que ja ho hem parlat en altres vídeos, però sempre estem fent servir el mateix. És un patró molt fàcil, que és aquest, que va molt bé perquè és molt senzill i és com molt polivalent. Es pot fer servir pràcticament en totes les cançons. Correcte. Recordeu que aleshores quan rasquem i la creu no rasquem, llavors és tan, no rasco per tornar. La mà sempre es mou alternativament amb un llavall. Detallem una mica més com fem les notes, no? Potser per la gent que està començant. Sí, totalment, som-hi. També us poso els diagrames aquí a veure si trobem un espai de la pantalla, però bàsicament és el primer acord que era el re menor, és la quarta corda amb el traste 2 amb el dit 2, la tercera corda amb el dit 3 al traste 2 també, la segona corda amb el dit 1 que ens queda al traste 1 i la última corda, la primera, ens queda a l'aire lliure. Ho hauria de sonar així, si ho feu a poc. Després quin acord ve? Sol. El sol. El sol recordem que és el que té forma de triangle. I aleshores la quarta corda està absolutament alliberada, llavors amb el dit 1 fem el traste 2 de la tercera corda, amb el dit 3 fem el traste 3 de la segona i amb el dit 2 fem el traste 2 de la primera. Tu has fet el do, Maria? Sí, és que ja m'he I el do, pensat. com és? El do... Tercer traste de la primera. Exacte, només tercer traste de la primera amb el dit 3. I el fa, que és el que fem després, que hem exacte. ensenyat en el canvi. Sí, just quan això es va repetint, llavors quan hi ha el canvi, el fa, és molt fàcil perquè és com un re menor sense el dit 3. Sí. És a dir, traste 2 de la quarta i traste 1 de la segona. Correcte. Si fem el re menor, li traiem el dit 3 i tenim un fa. D'acord? Llavors, si voleu aventurar-vos a fer el fa menor, és una mica més liat, però és igualment assequible, ¿vale? I aleshores és traste 1 de la quarta corda, jo ho faig amb el dit 1, ¿vale? La tercera corda va a l'aire, la segona corda
amb el dit 2 traste 1 també. I amb el dit petitó fem el traste 3 de la primera. Així sona bé? És exactament així, sí. Aleshores, l'anem a tornar a fer, si veieu on van els acords una altra vegada. No en sabem la lletra. La fas tu molt famosa, que jo estic a P4 encara. Sí. Som-hi. Sí? Som-hi. 1, 2 i... I'm lying on the moon, my dear Abby, the swoon. It's a quiet and starry place, but with you, my dear, atenció al fa, I'm safe and we're a fa menor miles away. I la torna a començar. My dear, inventant la lletra... Però veieu com empalma, no? Llavors són 3 estrofes i va fent. Sí. Aleshores, per anar acabant ja i deixar el vídeo tancat, a la pel·lícula, a l'ordinador, que crec que qui ho fa, la... Cara nou? No, la Karen Ola, com es diu l'actriu que fa la veu de l'ordinador? La Scarlett Johansson. La Scarlett Johansson. Johansson? Sí. No ho sé. Johnson. Sí. No sé com vulguis. Doncs la Scarlett Johansson fa... No, que ho dic en conya, Johansson. T'he dit Johansson o Johansson? No ho sé, Johansson. Bueno, fa un arpegi que és molt fàcil. Quasi. És això que està fent la Maria. O sigui, són els mateixos acords, vosaltres heu de muntar-los. La mà esquerra fa exactament el mateix, el canvi és la dreta. Aleshores, el que hem de fer és amb la corda. 3, 2, 3, 1, 2, 3... Això són les cordes, que estic rascant. Us ensenyo de prop. I llavors sempre és el mateix. 3, 2, 3, 1, 2, 3... Exacte. 3, 2, 3, 1, 2, 3... Llavors amb el do. 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3... Per què es repeteix el do? Perquè com el do hem de fer un patró diferent, perquè és diferent, o sigui, dura el doble. Saps què vull dir-te? Sí. Clar, no sé si te'n recordes quan rascàvem fèiem la, re, sol, do. Per tant, l'arpegi també dura el doble. Un. Ara sí que t'he entès, ara que t'he escoltat. Llavors és així. No sé si m'explico perquè el do és 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3... 3, 2, 3, 1... T'ha explicat? És això, és perfecte, molt bé. I'm lying on the moon, Super. my dear Abby, the sun. Vale, veieu que també es pot cantar sobre l'arpegi, et dona un color diferent, és més com la pel·li. Bé, doncs aquesta és Moonsong, la cançó de la Lluna, la cançó de la pel·li Hair, que també us recomanem mirar molt la pel·lícula. De fet, jo fa molts anys que no la miro, així que m'agradaria mirar-la també. Qualsevol suggeriment, dubte, qualsevol el que sigui, ens ho podeu escriure a comentaris i fins la propera. Sí, gràcies per veure'ns. Adéu. Ciao.